Hola, benvinguts al Virus Popular, un dia més, en aquesta setmana especial Sant Jordi, que hem volgut fer així una programació a l'entorn de diferents temàtiques de la Diada. I avui doncs, parlem de llengua i de fenòmens virals amb la Valentina Planes, que forma part de La Incorrecta, fenomen que coneixereu segur per les seves campanyes a les xarxes i per les seves samarretes i bosses i altres que aquests honors, com algunes frases cèlebres, com cada vegada que tinc que moren 15 filòlegs o no em donis petons, fes-me'n. Valentina, benvinguda al Virus Popular, com estàs? Gràcies, no me l'esperava aquesta. Molt bé, confinada, però bé. Hem de dir que no has pogut fer l'entrevista amb la Júlia, la teva germana, que sou qui formeu el PAC de La Incorrecta. Sí, perquè... De confinades separades. Sí, estem confinades separades i costa una mica, diguem, fer-ho tot telemàticament a vegades, però hi és sempre la Júlia. Això. I serà aquí, als nostres cors. Valentina, explica'ns en què consisteix el vostre projecte. La Incorrecta, en principi, havia de ser només una empresa de correcció i ha acabat derivant en moltes coses que a vegades a mi mateixa em costa definir-les, Però ara actualment som una empresa de correcció, de comunicació i també de disseny gràfic que toquem tots aquests àmbits. Perquè allò que sorprèn més del vostre projecte és que justament, això, que us he fet la introducció, això perquè sobretot la gent us coneixerà com per aquest fenomen, diguéssim, viral, però en el fons l'origen és això, oferiu serveis lingüístics, no? Com traduccions, correccions, etc. Sí, i copies de text i vull dir que la idea inicial de les frases aquestes dels productes eren ben bé publicitar a la part de correcció i donar a conèixer La Incorrecta com una empresa. Que a mi la paraula empresa no m'agrada gaire, perquè no... I empresa, emprenedor i tot això no m'agrada. Més dir que tenim un projecte que ha acabat arribant aquí i fent, per exemple, aquests productes i aquest marxandatge propi. I us heu combinat bé com les dues germanes de que cadascuna compleix una funció diferent, no? Sí, clar, jo crec que la clau és una mica aquesta, no? Perquè el fet de poder treballar conjuntament amb la Júlia, que porta tota la part de disseny, i la meva part és com una combinació molt guai i molt perfecta, no? Penso que això sempre ho poso molt en valor i m'agrada dir-ho perquè penso que sense la seva feina de dissenyadora gràfica tu no veuries una samarreta de La Incorrecta i la reconeixeries, no? O sigui que hi ha una feina aquí de pensar des de la pàgina web, que és el primer que vam fer, fins al primer producte o fins i tot altres productes que hem fet com els pòsters o el pin. Hi ha sempre aquesta cura, no? De mirar de fer les coses bé i coherents i que siguin en la nostra línia gràfica, doncs que siguin coherents i que casin amb això que fem, no? Clar, sí, no, i està clar que ho heu fet superbé, vull dir, cadascun això amb els seus punts forts i les seves habilitats, però com és que... Digues, perdona. No, digues tu. Que t'anava a preguntar que com creus, com ha passat que de cop això us heu arribat a fer tan conegudes? És que no ho sé gaire, tampoc, Clar, és una cosa que no hem buscat gens. O sigui, quan va començar tot aquest fenomen viral, per dir-ho d'alguna manera, va començar a Facebook, que jo no tenia Facebook, me'n vaig fer per això, o sigui, i tothom em deia, Facebook no cal que te'n facis que està mort, i resulta que no estava mort. I clar, van començar a compartir una imatge, no? Jo vaig veure que això de les frases a la gent li agradava, s'anava compartint, fins que la mateixa gent ens va dir hòstia, no fareu productes? I vam fer productes per provar. I després no fareu una botiga? Vull dir que jo tampoc hem anat seguint, no?, una mica... No estava preparat, o sigui, tal qual us heu anat trobant amb això. Exacte, ens hem adaptat molt ràpid, no?, a les situacions que s'han anat donant
i hem anat fent pel que ens hem trobat. I és molt guai perquè al cap de 3 anys, que l'altre dia, en un d'aquests moments de crisi, perquè amb tot això els autònoms estem patint fort, pensava, hòstia, és que fàcil que és en realitat, no?, que un projecte que porto lluitant, i amb la Júlia, no?, portem lluitant 3 anys i construint, no?, i no parant, que fàcil que és que se'n vagi a la merda o que fràgil que ets, no? Llavors, en aquest sentit sí que a vegades crec que no en som ni conscients, no?, de totes les coses que arribem a fer i que Clar, i que segurament, vull dir que hagueu tingut molt de ressò a les xarxes, tampoc no vol dir potser, bueno, després ja m'ho respondràs això, però vull dir, no sé en quina manera us ha reportat, diguéssim, després en els serveis això, lingüístics de l'empresa. Sí, realment, quan vam fer això, era una manera de dir, mira, m'haig de fer autònoma, jo primer, per fer unes factures a diferents empreses per qui treballava en l'àmbit de la correcció, i no volia fer el que es feia tothom, no? Un WordPress així ràpid, a més personalitzat i tal, dient soc la Valentina Planes, he fet tot això i volia fer una cosa més creativa. Clar, d'aquí que, no ho sé, fer una botiga online, no? I van coses... És que és molt gran. Vull dir, les coses que han passat han anat passant molt... Així, no sé, tinc la sensació que han passat així perquè havia de ser així, no? I al final... Però us ha repercutit en més feines en aquest sentit? Sí, és això. Jo tenia una... Sí que me'n vaig, de la pregunta. Tenia... Hi ha 3 o 4 persones, diguem, o editorials o dissenyadors gràfics i tal, que ja em donaven feina. I la meva idea de fer això era aconseguir-ne 3 o 4 més i que em donessin com l'estabilitat de dir, mira, al mes tinc aquestes correccions i aquestes traduccions. I realment jo crec que ja està assolit aquest objectiu, I jo crec que la part aquesta més creativa i que sempre a mi també m'ha creat més l'atenció, no?, d'anar una mica més enllà i ser una mica diferent del que fa tothom, doncs al final ens ha portat això sense haver de rebutjar, no?, la idea inicial de dedicar-me a la correcció i poder triar quines correccions faig o quines creacions de text faig, que això també jo ho considero un privilegi, no?, perquè al principi sí que corregia tot, no? I ara hi ha coses que dic, mira... I tant, si no, quan estàs ja en aquest punt et pots permetre el luxe de dedicar-nos certes coses. Ara haurem de tornar a dir que sí, a tot. Ara haurem de tornar a dir que sí a tot. Ja, clar. Perquè ara, de quina manera us ha afectat a vosaltres tota aquesta moguda? Clar, nosaltres, per exemple, el primer efecte col·lateral immediat és Sant Jordi, no?, que havíem dissenyat diferents campanyes per a empreses i de cop cau, que ara han dit que potser el 23 de juliol, no? Sí. Però, clar, totes aquestes campanyes en un primer moment queden parades, després queden ajornades i ara tenim moltes feines així. No només a Sant Jordi, sinó altres campanyes que no sabem... Sí, sabem que les farem, no?, que es desenvoluparan i tal, però no sabem quan sortiran. Això en primer lloc, i pel que fa al disseny, que se n'ocupa més la Júlia, però jo intervinc en algunes coses. I pel que fa a correcció, igual, clar, per exemple, institucions, no?, que també corregeixo moltes coses per ells, estan tots aturats, és a dir, fent teletreball però fent-ne el seu. Llavors les correccions és una cosa secundària. Però tot i així han anat sortint feines que encara salvarem, això. Ja. Bueno, però, millor no està clar. El fet que almenys de moment sembla que això, que el Sant Jordi s'ha posposat, suposo que salva algunes coses, tot i que també, clar, en aspectes comunicatius també hi ha coses que no sé si potser van com molt al dia i potser la feina l'has de refer, no?, o ja no serveix, o... Sí, de fet, segurament haurem de repensar coses, però ja està bé, no?, que sigui així. Vull dir, aquesta immediatesa també mola, que ens canviï una mica i ens faci fer coses noves, no? I com és treballar amb la teva germana? Depèn del dia que tinguem. És divertit, jo crec que ens ho passem molt bé.
clar, pensa que ha sigut un procés gradual, és a dir, jo vaig començar la Incorrecte i tenia 3 altres feines, dues feines en un bar i una altra en un restaurant i l'altra feina en una acadèmia. Per tant, la Incorrecte era un 10% de la feina que feia. Però clar, com que a Espanya tu tens un any perquè això funcioni, perquè si no comences a perdre molts diners, jo m'ho vaig prendre com al peu de la lletra, no? De dir, no, és que això ha de funcionar sí o sí, i si haig de deixar feines, en tot cas, que siguin les que no tenen res a veure amb les de supervivència, no? Les que no tenen res a veure amb el que he estudiat, perquè jo tenia molt clar que volia dedicar-me a això, que ja n'estava farta de tenir 3 horaris, 3 sous precaris, per cert, i tot això. Llavors, clar, primer vaig deixar la feina d'un bar, després la del restaurant i després la de l'acadèmia, però no ha sigut en cap cas això, del concepte aquest que et deia abans de ai, mira, aquestes noies són virals i ja està, tenen la vida... No, clar, que heu hagut de picar pedra com tothom, no? Sí, llavors ara jo sí que fa un any i mig, gairebé 2 anys que em dedico 100% a això, i la Júlia fa uns 4 o 5 mesos, perquè ella tenia una feina a mitja jornada a una altra empresa i també ara mateix doncs, som totes dues que ens dediquem 100% a això. Clar, si al final, bueno, com la majoria de projectes de gent jove, no? que almenys aquestes generacions ens hem hagut de fer bastant així, no? D'això de 3 milions de feines per tirar endavant, fins que, mira, si tens sort i una cosa ben feta, no? I, bueno, a vegades hi ha coses ben fetes que tampoc tiren endavant pel que sigui. Ja, no, jo també penso això, que hem una mica de sort sí que l'hem tingut, segur. Sí, també això que ho vull dir, la Júlia sí que treballem, estem totes dues 100% incorrecte, però la Júlia, quan són projectes que no tenen res a veure amb nosaltres, des de fa molt poc que ha nascut l'Autònoma, que es diu així, i fa els projectes des d'allà. Vull dir que també està bé perquè dintre la incorrecta hi ha diferents coses i fora de la incorrecta també. I crec que això també és important. Sí, bueno, l'incorrecte crec que ho teniu superbé, molt clar, no? El vostre estil i vull dir, tot el que transmeteu, o sigui, està allà, teniu la marca, diguéssim, molt ben treballada en tots els sentits, no? Perquè, bueno, que té aquest punt també com de mala llet, no? I de... Ja el tenim nosaltres. Sí. I aquí dintre de la incorrecta... Si a mi no m'haguéssiu pescat, per exemple, com a públic. Sí, no, ja ens identifiquem, 100%, una mica amb el nostre tarannà, o sigui que... Escolta, i ara ens desviem i anem a parlar això, que ja que estem a Setmana de Sant Jordi, parlem de llengua una miqueta, si et sembla, i tu com a filòloga, quina és la teva opinió sobre l'estat del català actualment? Diguéssim, ja que vosaltres en feu militància, d'alguna manera, com veus tu el panorama? Clar, el panorama nosaltres el tenim una mica desviat, perquè vivim en una espècie de búnquer lingüístic que vessa Girona i Banyoles i Olot i tot això, i realment quan t'adones de com està el català fora d'aquí, realment és una mica preocupant, no? Clar, no entraré ara en el debat de si el català es morirà o no, perquè de moment estem vius, la llengua és viva i em sembla un debat que sí que l'hem de tenir present, però que ara mateix obrir-lo no em sembla gaire apropiat. Em sembla millor parlar d'això, no? De quin és l'estat i present, no? Del català i què hi podem fer nosaltres perquè millori o per preservar-lo o per tot això. L'estat actual jo crec que, clar, per exemple, tenim gent, no?, catalanoparlants que només parlen català, com jo, perquè sabem castellà i anglès però són llengües secundàries, però també hi ha molta gent que només parla el català a l'escola, no?, com una espècie d'extraescolar, i em sembla que amb tota la feina que hem fet durant tants anys d'immersió lingüística
no es pot aturar i no es pot quedar en això, no? Sinó que tot el contrari, que hem de treballar perquè aquesta llengua surti una mica de l'àmbit escolar i entri a dins a casa d'alguna manera. I a nivell de les institucions, o sigui, per exemple, recordant, anant una miqueta enrere, tota la moguda dels diacrítics i vull dir, tots aquests aspectes de que també sembla que el que és de la part normativa, no sé, van canviant coses cada 2 per 3 i ja tampoc, bueno, jo soc de les que hi he posat bastanta resistència, però vull dir, com que fins i tot a l'hora d'escriure se li dona menys importància i és just les vostres campanyes una miqueta també molts cops per on van encarades, no? Sí, crec que nosaltres també hauríem de formar, encara que sigui en una petita part, no? Formar part d'aquestes decisions o potser el que no ens agrada és simplement que venen imposades, perquè segurament en una votació dels accents diacrítics molta gent sí que realment hagués votat que s'eliminin o que es redueixin o que n'acabin quedant només uns quants. Clar, jo penso que el fet que aquí també obriríem un altre debat molt gran, hi ha lingüistes molt puristes, hi ha lingüistes que són tot el contrari, i a Twitter n'hi ha 2 exemples molt clars, no? Que uns són partidaris de dir només aquelles paraules que són purament genuïnes del català i hi ha altra gent que no, que diria, escolta... Com aquella campanya que vau fer del quelcom, no? Sí, clar, però és això, que a vegades ens han dit, no? Hòstia, que puristes o al revés, hòstia, heu dit això i vosaltres sempre dieu... Clar, jo mateixa no tinc una postura gaire clara, no?, en tot això, perquè en alguns casos sí que me n'adono, no?, que tinc aquesta postura de no, si això no està acceptat, és incorrecte i punt, i altres penso, hòstia, doncs aquí em funciona més aquest anglicisme o, per exemple, la traducció d'un mot en anglès en català aquí no em funciona, encara que existeixi, no? I amb tot això nosaltres sempre intentem fer broma, no? Per exemple, amb els haters, doncs, dient, odiadors, i molta gent ens deia, què, odiadors diu així, no?, al principi, i a mi fa gràcia, no?, al final jugar amb això. Sí, també hi ha un punt que el fet de que també hagués sabut dir les coses amb gràcia, jo crec que també ha contribuït aquí la gent que és així una mica més pompeu, saps? Per exemple, quan o defensors així referents de la llengua, com que és dir, no, mira, podem ser guais també, no? Podem ser acceptats per la societat. Sí, penso que és important també que hi hagi una reacció per part de la gent, O sigui, està molt bé que la gent s'indigni, per exemple, amb els diacrítics. No el fet d'indignar-se, sinó de mostrar interès en una qüestió de llengua, que no em sembla poc. I més en què... Sí, totalment. Això del compleanys, no? És igual que digui compleanys, el que realment és important és que hi hagi no sé quants milers de persones parlant a Twitter o a Instagram o qualsevol xarxa que la Rosalía ha dit compleanys i estem... O bueno, o que mig món o no sé quan, no? Vull dir que estigui cantant una cançó en català, no? Que és el que al final també va aconseguir amb el fucking monument. Aquest, sí. I per acabar, no sé si ens vols deleitar amb alguna frase o concepte, paraula, expressió que estimis molt i una que, òbviament, també odies com a bones haters. Home, aquests dies n'han sortit unes quantes, de paraules que dius, Déu-n'hi-do. Per exemple, el Quarantena, que vam fer una publicació, el Quarantena amb C i el Quarantena a la versió en B també, que seria de 40, no?, que el vam fer. Aquesta, Déu-n'hi-do, la ràbia que m'ha fet. I que estimi també d'aquesta etapa que estem vivint, confinament. El confinament és una paraula bonica, encara que el significat sigui una merda i que l'estiguem patint, com a paraula m'agrada molt com sona. Sí. M'encanta. Jo diria, me'n vaig de confinament aquest cap de setmana i em sonaria.
Sí, realment ho és i no ho havia pensat, o sigui que m'encanta acabar l'entrevista així, Valentina, que el confinament sigui una paraula com a mínim bonica per acompanyar-nos tants dies, malauradament, no? Sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquí al Virus Popular, encara que ens ha faltat la mitja incorrecta. Molts records i agraïment també a la Júlia. I res, que passeu la millor diada possible confinada. Sí, a veure. Bueno, moltes gràcies. Bueno, ja se m'ha colat el bueno, estava trigant. Gràcies a vosaltres. Ho perdonarem. Coses del confinament. Gràcies a vosaltres i espero que aquest projecte que realment ja està fent contingut de qualitat doncs que segueixi endavant i qui sap potser que el virus almenys aquest continuï, no?, després de tot això. Sí, haurem de pensar si el virus segueix escampant o no, però bueno, crec que l'important és que acabi el confinament aviat, això sí. Exacte. El bé mental, econòmic i social i emocional i tot plegat de tothom, perquè... Total. Doncs moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Que vagi molt bé. Adéu. Bueno, moltes gràcies. Bueno, ja se m'ha colat el bueno, estava trigant. Gràcies a vosaltres. Ho perdonarem. Coses del confinament.